Els participants en l'aula virtual tenen dos rols bàsics. El primer és el de moderador i el segon és el d'assistent. Els professors, per defecte, accediran a l'aula virtual com a moderadors i els alumnes accediran com a assistents. En el cas dels assistents, podran accedir amb micro, encara que estiga desconnectat d'inici pel professor, o simplement com a oients i per tant no tindran possibilitat d'utilitzar el micro quan ja estiguen dins de l'aula virtual. En esta sessió d'aula virtual veieu dos perfils diferents, el de moderador i el d'assistent. El moderador apareix amb una icona quadrada i pot gestionar els usuaris. Pot silenciar micros, pot convertir en presentador un assistent, pot desactivar les webcams, pot activar o desactivar els xats privats. L'assistent, en canvi, així en veieu dos, té una icona circular. El primer assistent, que té una iconeta de micro més xicoteta, ha accedit a la sala amb la possibilitat d'utilitzar el micro. El moderador podrà silenciar el micro, però en qualsevol cas, si es considera oportú, podrà intervindre. En canvi, el segon assistent ha accedit només per a escoltar la sessió. Els assistents normalment poden intervindre amb els micròfons si estan activats, però també poden presentar contingut. Per a presentar contingut, el moderador els ha de promocionar a presentador. I una volta que s'han fet presentadors, els apareix una petita icona de presentació que indica que ja poden compartir contingut. A més, en cas que vulguin intervenir en la sessió, el més normal és que ho gestionen demanant el torn de paraula.